inclou també la potenciació del patrimoni cultural i el patrimoni natural en iniciatives turístiques sostenibles, no només sostenibles a nivell ambiental, però sostenibles també a nivell econòmic, a nivell de futur, i en aquest sentit crec que tota la que és la zona de Camp de Tarragona i també Terres de l'Ebre tenen una gran experiència.